nostre, untro centine nostre Roc a davant,
Inizia volta. Stop. Vinga. Que tot dins són tres quarts de volta que fem al final, ok? Perquè de mirar cap allà. Saló, saló, va, set, vuit, taló, allò, taló, allò, taló, aixec, qui, saló, punta, tanquem, punta, darrere, costat, davant, xatxa. Mitja volta, xatxa. Com us fem? Roc, dos, tres, quatre, el roc, la punta, aquí, quan marquem la punta aquí, després girem el quart de volta i fem els quatre passos girant tres quarts de volta i desplaçant-nos. Un, dos, tres, i l'últim, tancant. I aquí tornem a començar amb el taló. Vinga, tot. I fem les quatre parets. Set, vuit, un, dos, tres, quatre, taló, baixem, kick, stop. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, xa, xa, xa. Un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set, vuit. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set. Perfecte, segona paret. Vinga, taló dret, set, vuit, taló i allò, taló i allò, quarta volta, en quic, la punta, per darrere, per davant, mitja volta, coaster, un, dos, tres, quatre, rock, step, punta, baixem, i un, dos, tres, i l'altra. Vinga, torni, tercera, set, vuit, taló, taló, girem, en quic, la punta, per darrere, xatxa a la dreta. Mitja, xa-xa, coaster, step lent, un, dos, tres, quatre, rock, step, punta, i creuem, dos, tres, quatre. Aquesta punta, quan faig el rock, rock, step, la punta i giro. Però poso el pes sobre el dret per creuar amb l'esquerra de seguida i fer la volta. Quarta paret, vinga, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18, girem, 3 i 4, 5, 6, 7, rock, quarta volta, i davant, costat, girem, tanquem. Vale? Vinga, intentem fer tota una volta sencera, 7, 8, taló, taló. Quart baixem, kick, stomp, punta, stomp, punta, darrere, costat, davant i el xatxa, mitja volta, xatxa. Coaster, coaster, step i un pas, un rock, punta i 5, 6, 7, 8, taló, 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 baixem, kick, stomp, punta, tanquem, punta, darrere, costat, davant, xatxa, mitja volta, xatxa. Coaster, darrere, costat, davant, pas, rock, step, punta i 5, 6, 7, 8, taló. Taló, quart, taló, baixem, quic, punta, punta, darrere, costat, davant, un setge, mitja, coaster. Ara la quarta volta, i ara creu, creuem, girem, dos, taló, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, quic, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, xassé, rock, coaster, step, pas, rock, step, punta, i creuem, dos, tres, quatre. Sí? Aquí començaríem la 9, aquí començaríem la 10 i aquí començaríem la 11. Al final de la 11 estem aquí, bridge, 8 temps, kick, stomp, flip, stomp i mateix amb l'esquerra, kick, stomp, flip, stomp. Davant, stomp, darrere, stomp, davant, stomp, darrere, stomp.